Bon dia, benvinguts a l'exposició Despertador dels Catalans, llibres coetanis sobre la guerra de successió. És una fotocòpia, però és còpia d'un decret del capità general de Catalunya, el marquès de Castelrodrigo, 1716. Portem ja gairebé 2 anys després de l'11 de setembre, del final de la guerra de successió aquí a Catalunya. Aquest decret ens comença dient: como las providencias que hasta ahora se han dado no hayan sido bastantes para contener varios abusos que por la mala intención con que algunos individuos, temerariamente, conservan en su interior su mal afecto e infidelidad en varios modos, causan escándalo a los bien intencionados, siendo propio de nuestra obligación aplicar los más eficaces remedios. S'està dient que 2 anys després d'acabada la guerra de successió, molta gent encara té uns ànims poc disposats a acceptar la monarquia de Felip V. Castelrodrigo, capità general de Catalunya, màxima autoritat, des de després de la guerra la màxima autoritat a Catalunya seran militars, un capità general, signa aquest decret com a secretari en Salvador Prat i Mates, que era un botifler de Figueres, ens està convidant a prendre una sèrie de mesures per intentar solucionar aquest problema d'aquesta desafecció que encara és present. Entre aquestes mesures, és molt llarg, aniré cap al final, que són les que ara ens interessen. Diu: no es de menor perjuicio y contrario al bien público del Estado el que existan los libros o cuadernos de las injustas leyes o constituciones que en vocación de Cortes en el año de 1706 en la ciudad de Barcelona se concluyeron, y atendiendo a que en muchas de las materias que contiene es notoriamente ofendido lo más sagrado de la majestad del Rey nuestro Señor, será tratado como reo de lesa majestad y con la pena arbitraria que le corresponda, aquella persona de cualquier grado, estado o condición que fuere, en cuyo poder, después de pasado el prefigido término de los 20 días, se hallare retener en su poder o en la casa de su habitación el dicho cuaderno de constituciones. És a dir, el llibre que recull tots els decrets i constitucions que van sortir de les Corts de 1705 s'ha de retirar. D'aquest llibre en trobarem un exemplar a la primera vitrina. Segueix. Como la ciega malicia en las turbaciones que empezaron en el año 1705 dio a la imprenta un sinnúmero de papeles sediciosos, libelos infamatorios, canciones, alegatos jurídicos, poesías, narraciones históricas bajo varios renombres indignos de tolerarse, por tanto, bajo las mismas penas de mantener dichos papeles, libros, cuadernos concernientes al Estado y que por algún modo sean contrarios al legítimo vasallaje y debida obediencia de su majestad, s'hauran d'entregar també. La segona vitrina veurem tota una sèrie d'aquests impresos que aquí manava recollir com a sediciosos, com a poc afectes a Felip V. I finalment diu: y porque entre lo histórico se hallan impresos unos anales de Cataluña, su autor el doctor Narciso Feliu, cuya obra distribuida en 3 volúmenes en mucha parte contiene materia muy maliciosa, sediciosa y perjudicial al Estado, se prohíbe, ordena y manda que cualquier persona que tenga las dichas obras, bajo las mismas penas, las debe también entregar enteramente en mano y poder de dicho secretario. A la tercera vitrina veurem també un exemplar d'aquests anales de Catalunya que aquí es manava retirar. Per tant, l'exposició que ara visitarem, malgrat ser una exposició que d'entrada dona un cert aspecte de ser una exposició limitada, petita, crec que cal ressaltar el valor que té. Quan al Born de Barcelona es van estar fent les excavacions, sortia una peça de ceràmica interessant, un canti de fa 300 anys, l'hem de col·locar aquí a la vitrina. Aquí ens trobem amb una sèrie de productes, d'objectes, que fa també 300 anys que van ser fets, que van ser impresos, que es va elaborar el paper, que es va redactar
i els que es van imprimir. Són peces, per tant, de 3 segles d'existència i mereixen, doncs, un respecte i un interès. Però, a més, ho acabem de veure, la major part d'aquests llibres, d'aquests impresos, estaven destinats a desaparèixer. Es va manar que fossin recollits precisament per poc efectes a la causa de Felip V i, en canvi, fer propaganda de la casa de l'arxiduc. Això els hi dona, per tant, un altre valor afegit respecte de l'antiguitat d'aquests productes, el que estaven cridats a desaparèixer i, en canvi, ara els podem contemplar. I encara hi ha un tercer aspecte interessant d'aquesta exposició, i és que es tracta de llibres. Fèiem l'exemple de la ceràmica del Canti trobat al Born, que ens el trobem a la vitrina i el contemplem i el mirem, i aquí s'acaba tot. Resulta que els llibres no, precisament perquè són llibres, podem dialogar amb els seus autors, els podem llegir, l'autor ens expressa què pensava en aquells moments, els seus sentiments, podem, per tant, establir un diàleg a través d'aquest gran invent que és la lectura respecte del que aquelles persones en aquell moment doncs, estaven sentint i volien transmetre als seus conciutadans. Per tant, malgrat l'aparent primera modèstia d'aquesta exposició, hem de recalcar el valor d'unes peces tricentenàries condemnades a desaparèixer i amb les quals podem fer aquest exercici de dialogar. Totes les peces que ara trobarem dels llibres impresos d'aquesta exposició han sortit de biblioteques públiques de les comarques gironines. Bona part d'ells, de la Biblioteca Lambert Mata de Ripoll, on som ara, però també de la Biblioteca Marià Vairé de Dolot i de la Biblioteca Provincial de Girona. Vol dir que les nostres comarques gironines disposen d'un patrimoni bibliogràfic realment molt ric i que aquesta exposició també ens voldria convidar a conèixer, a valorar i a estimar de la mateixa manera que estimem altres peces del nostre patrimoni. N'hem hagut de fer una selecció, no hi hagués cabut tot, perquè la Guerra de Successió va ser molt generosa en producció impresa, gairebé és una guerra moderna, podríem dir, on la publicitat, en aquell moment a través de la impremta, adquirirà una gran importància i un gran paper. N'hem fet una selecció, hagués pogut ser molt més extens, però sembla que són peces prou significatives. Ho hem repartit en 4 vitrines, s'hagués pogut fer una exposició cronològica, l'hem feta temàtica, distribuïdes en 4 vitrines, cada una al voltant d'un nucli, d'un tema que ens permeti aquest coneixement, aquest diàleg amb el que els autors ens van voler dir. El primer àmbit, reinació, el pactisme, correspon a aquesta primera vitrina de l'exposició, podria semblar que és l'àmbit que menys directament toca amb la Guerra de Successió, i resulta que no, gairebé podríem dir que és el pinyol d'aquesta exposició. La historiografia, sobretot que ens ve de fora, de Madrid, dels seus voltants, ens intenta, al llarg de tota aquesta celebració del tricentenari, recalcar que allò va ser només una guerra de successió en la qual hi havia 2 candidats a rei, Carles d'Àustria i Felip d'Anjou, que Catalunya es va posar a favor del bàndol equivocat, el que va perdre la guerra, i aquí està tot. La guerra de successió, pel que fa a Catalunya, no va ser només una guerra de successió. S'hi van dirimir moltes altres qüestions que són els que ens poden fer entendre el perquè d'aquella guerra en quant a nosaltres i que aquesta primera vitrina, aquest primer àmbit, ens voldria ressenyar. A Catalunya, a diferència d'en altres llocs, el poder del rei no era il·limitat. Tenia un contrapoder que s'expressava a través de les institucions catalanes, de les Corts, sobretot, i d'altres organismes que hi havia. El rei podia fer fins allà on els pactes, les lleis, les constitucions catalanes permetien, perquè, diguem-ne, que la ciutadania, a través doncs, d'aquestes institucions de caràcter arcaic, perquè venien de l'edat mitja, però que estaven funcionant, controlava en certa manera l'activitat del rei. Per exemple, el rei no podia posar impostos aquí a Catalunya, sinó que necessitava l'aprovació de les institucions catalanes per fer-ho.
Carles II mor el 1700, mor sense fills. D'aquí ve llavors el problema successori. En el seu testament, dintre dels diversos candidats, ell havia assenyalat com a hereu el Felip d'Anjou, net del rei de França. No tota Europa ho va veure bé, la proximitat entre el rei de França i Felip d'Anjou podia donar un pes a la monarquia borbònica massa excessiu per l'equilibri europeu, i altres països d'Europa intentaran buscar un altre candidat que tingués també drets successoris. La monarquia es transmet a través de la transmissió hereditària, buscant altres candidats que poguessin obtenir també aquest dret a la successió de Carles II. De moment, aquí a Catalunya seguirà doncs el que semblava previst pel difunt Carles II, que és l'entrada de Felip V. Felip V, el 1701, entrarà per Navarra, entrarà a Madrid, després, el 1701, ve aquí a Catalunya, i una de les primeres coses que fa és celebrar corts, entre altres coses, perquè les institucions catalanes l'han de reconèixer com a rei. Aquí tenim el llibre que recull les constitucions i capítols d'acord que van sortir d'aquelles corts celebrades entre 1701 i 1702. Ens crida l'atenció que el nom que apareix aquí no és Felip V, sinó que és Felip IV. Ens diu aquí el rei Nostre Senyor, don Felip IV d'Aragó i V de Castella. Ens està parlant del pluralisme de l'Estat en aquells moments, de la monarquia hispànica. Aquí a Catalunya, el que per Castella era el primer rei de nom Felip, Felip I, el que es va casar amb Joana la Boja, aquí a Catalunya no va ser rei, aquí en aquell moment regnava Ferran. Per tant, en la nostra numeració, fins ara, o si comptem doncs l'actual, no hem tingut 6 reis amb el nom de Felip, n'hem tingut només 5, comptant-hi l'actual. En aquest cas, per nosaltres era el 4th rei amb el nom de Felip. A la llarga, com que s'imposarà la numeració castellana, ens oblidarem de la numeració catalana i doncs el coneixerem amb el nom de Felip V. Aquí, per tant, encara manté el que pròpiament és el rei nostre, el rei de Catalunya i Aragó, Felip V. Sabem que després Catalunya, per tota una sèrie de circumstàncies, entre altres, per exemple, el mateix Felip V, que comença a donar una sèrie de disposicions que no respecten els acords, els pactes entre les institucions catalanes i ell mateix, dona una sèrie d'ordres que al final acaben obedeceréis aunque sea contra constitución. Això i altres motius que ara no cal anar recordant, faran que de mica en mica el pensament, la tendència jurídica catalana es vagi decantant més a favor de l'altre candidat que a nivell d'Europa estan proposant, que és l'arxiduc Carles d'Àustria. Precisament perquè aquí s'entén que el monarca és un monarca pactat amb les nostres institucions, si se li perd la confiança es pot rebutjar, malgrat que l'haguessin reconegut com a rei, es pot rebutjar a Felip V i admetre com a legítim rei d'aquí Catalunya a Carles III. Això passa el 1705, després d'alguns intents previs al 1704, al 1705, a l'estiu, amb el pacte dels Vigatans, tot el que és la zona d'Osona, Ripollès, Garrotxa, ràpidament s'afegirà a la causa de l'arxiduc, i de mica en mica aquest moviment austriacista anirà guanyant a tot Catalunya fins que doncs Barcelona es rendeixi també a la causa de Carles, de l'arxiduc Carles, i Catalunya faci el pas a aquest segon monarca. Carles III haurà de fer el mateix, convocar corts que el reconeixeran com a rei i pactar tota una sèrie de disposicions entre ell i les institucions catalanes. D'aquestes segones corts, que es faran entre 1705 i 1706, surt aquest segon volum, que si els veiem pràcticament semblen idèntics, l'únic que canvia a part de la data és que aquí sortia Felip IV, aquí apareix Carles III.
Aquest és el volum que en aquell decret o ban de Castelrodrigo que hem vist al començament ens deia que s'havia de retirar, naturalment, des de l'òptica filipista. De la mateixa manera que aquí hem comentat el nom de Felip IV, el rei que coneixem com a Felip V, aquí també hem de destacar Carles III. En qualsevol llibre d'història, si busquem Carles III, no ens sortirà l'arxiduc Carles d'Àustria, ens hi sortirà doncs, el Carles III borbònic, el fill precisament de Felip V i de la seva segona esposa, de la Isabel Farnesio. Aquí passarà el mateix. Per nosaltres, l'arxiduc Carles d'Àustria va ser un rei legítim en la numeració dels nostres monarques i hem d'incloure aquest Carles III. De fet, el que coneixem com a Carles III hauria de ser per nosaltres els catalans Carles IV i així successivament. La mateixa raó va perdre aquesta causa i, per tant, el nom de Carles III va ser esborrat de les llistes de la monarquia espanyola i atorgat doncs, al següent monarca que portava aquest mateix nom. Els altres llibres que tenim aquí a la vitrina són compendis de instruccions per celebrar les Corts, que amb motiu de la celebració tant de les Corts de 1701-1702 amb Felip V o Felip IV i les Corts de 1705-1706 amb Carles III es van reeditar perquè servís per a totes les persones que participaven en aquestes Corts. Aquesta idea del pactisme es transmet a totes les institucions, inclús a les institucions municipals, que seria el que ens porta a haver exposat aquesta última publicació d'aquesta vitrina que tenim aquí. És del municipi de Sant Esteve de Bas, a la Garrotxa. És una mena de memorial que presenten a Carles III, un cop ja el rei d'aquí a Catalunya, recordant tota una sèrie de favors que la vila de Sant Esteve de Bas havia fet a la monarquia a finals del segle XVII, quan doncs, governava Carles II, recorda tota una sèrie de mèrits que havia fet en la defensa de la monarquia i, per tant, li demana una sèrie, podríem dir-ne, de privilegis municipals, per exemple, no haver de pagar drets de les mercaderies que entraven i sortien d'Olot i anaven a Sant Esteve de Bas. Una mica ens representaria a nivell local aquest pactisme de dir nosaltres hem col·laborat, el rei per tant ens ha d'atorgar unes parcel·les en les quals serem nosaltres els que manarem i ningú podrà doncs, alterar aquestes constitucions, llibertats, evidentment no tenien aquest nom, a nivell local, privilegis que podien tenir. Recordem que també aquí a Ripoll, el 1705, per fi s'aconseguirà que Ripoll tingui institucions municipals. El fet Ripoll d'estar controlat per l'abat del monestir feia que tradicionalment no hi hagués la institució municipal aquí a Ripoll perquè era l'abat el que prenia les decisions, feia els nomenaments. Ara, el 1707, Ripoll aconseguirà tenir municipi propi, tenir ajuntament, podríem dir en termes moderns. Precisament en aquest pacte hi ha un territori que és nostre, que és local, en el qual seran els de Ripoll els que governaran. Aquesta concessió de 1705, clar, l'ha atorgat Carles III. El 1715, dintre de tota la reforma administrativa catalana feta pels Borbons, desapareixerà, Ripoll tornarà a perdre la municipalitat i no la recuperarà fins al 1755, llavors ja sí, de forma definitiva, evidentment doncs, en contra del que seria la voluntat de l'abat. Per tant, aquest primer àmbit ens explica, en certa manera, per què d'aquesta guerra de successió per Catalunya no és només la lluita, diguem-ne, entre dues candidatures, sinó que ens representa bastant més del que era la nostra manera políticament de ser. Segon àmbit de l'exposició, guanyar l'opinió pública, la propaganda. Ja hem dit abans que la guerra de successió va ser una guerra en què es va utilitzar moltíssim la propaganda a través del que en aquell moment era el principal mitjà de difusió, que era la impremta. Modernament hi haurien els cartells, els periòdics, etc. En aquell moment, a través de la impremta, ja és una guerra en què s'intenta no només la victòria a través de les armes, sinó també la victòria a través doncs, de la paraula escrita, de la comunicació. Són tota una sèrie
en aquest cas 11 opuscles, en la majoria són de poques pàgines perquè fossin de bon llegir, en els que s'intenta convèncer de la bondat de les pròpies opinions i intentar desmentir o desmereixer l'opinió doncs, dels adversaris. D'aquests 11 fullets que tenim aquí a la vitrina, 8 corresponen a la causa austriacista, a la causa catalana, 3 corresponen a la causa felipista, alguns dels quals fets també aquí a Catalunya. La presència dels que després seran anomenats botiflers, o ja en aquell moment, és rellevant en algunes comarques i produeixen també, sobretot a mida que els esdeveniments van evolucionant, literatura en aquest sentit. Aquí trobem una mica de tot. Hi ha, per exemple, fullets que intenten convèncer de la legitimitat d'un o altre candidat. Hem dit Carles II mor sense fills, els dos candidats, Felip d'Anjou, és net del rei de França i el rei de França estava casat amb una germanastra de Carles II. Per tant, a través d'aquí podien venir uns drets successoris. L'arxiduc Carles d'Àustria era fill de l'emperador d'Àustria, fill de la segona muller de l'emperador d'Àustria, i l'emperador havia estat casat en primeres núpcies amb una germana de Carles II. Per tant, uns i altres podien exhibir drets a favor o en contra. Sí que en el testament ja hem dit que Carles II s'inclina per una sèrie de raons i de pressions a favor del candidat de la Casa de Borbó, doncs del net del rei de França. Però precisament amb qui estava casat el Lluís XIV, el rei de França, la Maria Teresa, la germanastra de Carles II, quan es va casar amb el rei de França va renunciar precisament a qualsevol dret successori a la corona espanyola. I aquí s'agafaran, quedava interrompuda ja la successió per aquesta banda, alguns d'aquests fullets que intenten doncs, dir que la legitimitat successòria està a favor de l'arxiduc Carles d'Àustria i no del pretendent de Felip V. Altres fullets són ja ben bé de propaganda, alguns inclús doncs, amb un to pretesament satíric, avui dia el nostre sentit de l'humor és diferent del de llavors i potser doncs, si els llegim no hi sabem trobar la seva gràcia, però en aquell moment era un tipus de literatura que la gent fàcilment s'hi apuntava. Per exemple, aquí tenim aquest que es titula Mojiganga de Mojigangas i que aquest seria felipista, li contesta un altre que és Mueca de Mojigangas i Mojigangos, no? Que seria de causa austriacista. Per tant, intenten, a través de fer broma, de desacreditar, sense massa arguments, atreure la gent cap a una causa o l'altra. N'hi ha també de curiosos, per exemple, un que està fet en vers, aquesta còpia d'una carta escrita al Principat de Catalunya, en vers, representa que una sèrie de catalans que viuen doncs, a Castella i concretament a Madrid denuncien, i això és cert que havia passat, denuncien una certa persecució en contra d'ells per aquesta seva condició de catalans. I aquí en forma de vers reclamen dels catalans que viuen aquí al Principat que siguin doncs, forts en la defensa de l'arxiduc Carles d'Àustria perquè pugui fàcilment doncs, regnar a tota Espanya i per tant ells que es vegin alliberats d'aquesta persecució que pateixen doncs, en terres castellanes. Per curiós, però, aquest, el Juicio sobre el Celeste Señal, el dia de Nadal de 1704 va passar per aquí a Catalunya un meteorit, un bòlid que va anar a caure doncs, a les proximitats de Terrassa. Venia més o menys de per sobre Marsella, va creuar gairebé per sobre doncs, Girona i es va estavellar a prop de Terrassa. Que això passés, es veu que va ser molt espectacular, se'n conserva algun dibuix, que això passés a més el dia de Nadal, que és una data cristiana molt significativa, de seguida va fer que alguns ho veiessin com un senyal del cel. En aquest cas, a través d'un que doncs, es diu astròleg, exposa que aquest senyal del cel que va creuar tot Catalunya, etc., inclús amb un petit dibuix a la portada, anunciava l'èxit de la causa de Carles III a través de tota una sèrie de conjuncions planetàries, etc., les quals responia aquest meteorit.
ja se sap que l'astrologia no és una ciència excessivament exacta i tots els auguris de triomf que feia a favor de Carles III potser propagandísticament van anar molt bé, però a la llarga ja sabem que no es van poder confirmar. Dos altres fullets, gairebé de la mateixa manera que veiem aquest, que un era Mojiganga de Mojigangos i l'altre Mueca de Mojigangas i Mojigangos, dos altres tenen un inici de títol gairebé també idèntic. Aquest és felipista, despertador cristià i polític d'un pagès de la vegueria de Besalú. Aquí, que aquest és austriacista, trobem també l'inici despertador de Catalunya. Despertar, volia dir en aquells moments, despertador no és el rellotge doncs, que marca l'hora de llevar-se, sinó vol dir l'acció de desvetllar les voluntats, desvetllar la intel·ligència de les persones que potser es trobava adormida perquè s'adonessin de la gravetat del moment i de la necessitat de que s'apuntessin, en aquest cas, a la causa filipista, en aquest cas, a la causa austriacista. Aquesta idea de despertar, que després la tornarem a trobar en un altre àmbit, és el que ha donat títol a aquesta exposició. Representa una mica el paper de tota aquesta lletra impresa de tots aquests fullets que el que intentaven era això, desvetllar consciències a favor d'una o altra causa. Els altres que hi ha aquí ja corresponen una mica més a moments concrets. Aquest, per exemple, la lealtat catalana, és de 1714. Catalunya ja ha estat abandonada per Europa a la seva sort. En principi, els pactes europeus de 1713 condemnaven Catalunya al reconeixement de Felip V i això no passa. Llavors, aquest fullet, per exemple, intenta demostrar amb això de lealtat catalana que no és cert que els catalans doncs, fossin poc fidels a la monarquia, que tot el manteniment doncs, de que Barcelona resisteix les seves institucions al davant no és una deslleialtat envers la monarquia, sinó al revés, és una expressió dels sentiments lleials d'aquí a Catalunya. El tercer àmbit és el del relat dels fets. Durant la Guerra de Successió es van publicar nombrosíssims dietaris, notícies sobre els fets que anaven passant, de manera que en certa manera és una guerra de la qual és relativament fàcil fer-ne un seguiment en detall de tots els esdeveniments que van anar tenint lloc. Aquí en aquesta vitrina hem seleccionat no només de la Guerra de Successió, sinó des del seu inici. Aquest primer volum, Las lágrimas amantes de l'excel·lentíssima ciutat de Barcelona, tot el volum, altres volums ja direm que és només una part, en aquest cas totes les pàgines d'aquest volum estan dedicades a ressenyar totes les demostracions de tristesa, de condol que va fer la ciutat de Barcelona en saber-se la mort de Carles II. Carles II ha passat a la historiografia castellana amb el nom de Carlos el Hechizado, aquí a Catalunya el coneixíem per Carles el Beneit. Hem de dir, però, que aquí Catalunya era un monarca apreciat i, dintre de les circumstàncies, es considera que durant el seu regnat Catalunya va poder començar a posar en marxa certes iniciatives que més endavant acabarien de donar fruit. Aquí es recullen no només doncs, tota la part religiosa de celebracions fúnebres, sinó també poesies que tots els col·legis de la ciutat van anar fent en honor del monarca, etc. A partir de 1700 comença, per tant, els esdeveniments que acabaran el 1714. En segon lloc, tindríem aquests villancicos que se cantaron en la solemne velación de las católicas majestades del rey nuestro señor don Felipe de Borbón. En aquest cas són només unes quantes pàgines. Aquí el volum estan relligats diversos d'aquests villancicos, que era una expressió musical, un text en forma de poesia, que després era musicat i les capelles de música de les esglésies les cantaven. No té a veure estrictament en el sentit actual de ser cançons de Nadal. Aquí és de quan Felip V entra a la ciutat de Barcelona, també se li fa la rebuda amb tots els honors doncs, que Catalunya sap donar a un monarca i comença doncs, tot el procés jurídic de la celebració d'acords 1701-1702 que vèiem després. Ja hem recordat que el 1705 la situació canvia aquí a Catalunya.
a partir de l'estiu i fins a la conquesta, podríem dir, de Barcelona. Barcelona serà sotmesa a un setge austriacista. Barcelona encara està governada pel virrei Velasco, que tindrà doncs molt mala fama entre els catalans perquè intenta solucionar-ho tot, aquesta desafecció, intenta solucionar-la a través de repressió, i això encara motiva doncs més animadversió envers la causa que representa. I aquí tenim aquesta relació diària de lo sucedido en l'atac i defensa de Barcelona, cabeza del Principado de Catalunya, sitiada per les armes d'Inglaterra, Holanda, que col·laboren, l'aliança que s'ha format europea, que col·labora amb aquests revoltats vigatans que han anat baixant cap al pla a favor de decantar la ciutat de Barcelona cap a l'arxiduc Carles d'Àustria. S'aconsegueix, i el 1705 és quan llavors donarà peu a les noves corts, que duraran entre 1705 i 1706. Les corts, aquestes austriacistes, el 1706, hauran d'acabar amb una certa premura perquè tropes franceses que han vingut a donar suport a Felip V i el mateix Felip V, ara, a la inversa, seran ells els que assetjaran la ciutat de Barcelona amb l'intent de recuperar-la cap a la causa borbònica. Aquesta diària i verídica relació de les operacions i successos del sitio de la ciutat de Barcelona és el segon setge dels que patirà Barcelona, en aquest cas per les tropes filipistes, i que no tindrà èxit. L'exèrcit francès, gairebé a correcuita, haurà de tornar a pujar cap a l'Empordà per tornar-se a reintegrar al Rosselló. Amb ells anirà també Felip V, de manera que ha quedat, ell li agrada participar en aquestes conteses i ha vingut personalment a assetjar la ciutat de Barcelona amb els francesos. Haurà de marxar també cap a França i després, com havia fet també una altra vegada, entrar a través de Navarra i tornar-se a situar a Madrid. Aquí a Catalunya la situació es decantarà ja del tot a favor de l'arxiduc Carles d'Àustria. Això no passa doncs a Castella, malgrat que Carles III arriba fins a Madrid, serà per breu temps, ha de tornar aquí a Catalunya i s'instal·larà amb tota la seva cort a Barcelona. De manera que Barcelona en aquells moments passarà a ser la capital del regne austriacista amb la monarquia que viu, feia segles que no passava, que viu permanentment a la ciutat. Vindran ambaixadors, el mateix papa traurà el nunci de Madrid i el situarà a Barcelona. Aquest fullet que tenim aquí recorda aquesta entrada de Carles III a Barcelona per fer-lo doncs una miqueta la capital del seu regne i la seu de la seva cort. Sabem que la situació doncs anirà variant. Aquí tenim dos altres fullets que ens parlen de batalles concretes. Sabem que a partir de la batalla d'Almansa la situació per la causa austriacista s'anirà debilitant. Les tropes filipistes entren ja fins a Lleida, inclús assetgen ja Tarragona. Serien relats d'aquests fets que van passant. A nivell europeu sabem que el 1711 passa un esdeveniment que trasbalsarà els plantejaments que es fan les potències europees respecte d'aquesta guerra de successió a la corona de Carles II. Mor Josep I, l'emperador d'Àustria, i l'arxiduc Carles d'Àustria, el nostre rei Carles III, n'és l'hereu de l'imperi austro-alemany. Carles III ha de marxar, per tant, a Viena a fer-se càrrec de la seva condició d'emperador. De moment deixa aquí la seva dona, l'emperadriu. Aquí tenim aquest fullet, també és un fullet primet, està relligat en un volum que n'hi ha diversos d'enquadernats, en què l'emperadriu comunica a les institucions catalanes el fet de que el seu marit a Viena ha estat ja coronat emperador. A la llarga, la mateixa emperadriu abandonarà Catalunya. De moment, ella s'ha fet càrrec de la representació del seu marit. Això vindrà a coincidir ja, al cap de poc, el 1713, amb els pactes que es fan a nivell europeu, amb el Tractat d'Utrecht, sobretot. Europa ara s'hi veia amb recel aquesta suma borbònica entre França i Espanya. Ara veu amb recel la possible suma
entre la monarquia espanyola i l'imperi austro-alemany. Per altra banda, a Anglaterra hi ha hagut també canvis de govern, són partidaris de buscar una solució pactada per Europa, serà el Tractat d'Utrecht, que això en canvi deixarà desemparats els catalans. Els catalans sabem el relat, a la ciutat de Barcelona, malgrat que les circumstàncies europees són adverses, voldrà mantenir la fidelitat als seus principis i pràcticament sola resistirà doncs, un llarguíssim setge fins l'11 de setembre de 1714. D'aquest fet del setge darrer dels tres setges que té Barcelona, el de 1713-1714, aquí no en tenim cap fullet, però en canvi sí que tenim, que per les comarques gironines doncs, també ens afecta molt a prop, que és el fracàs de recuperar Girona. Girona el 1711 havia caigut ja a mans de les tropes filipistes, sobretot de les tropes franceses, aquí a les comarques gironines l'exèrcit francès del Rosselló entrarà fàcilment, cada any entrarà moltes vegades per agafar doncs, collita, subministrament per les seves tropes i a vegades amb objectius militars concrets. El 1711 la ciutat de Girona caurà ja a mans filipistes després d'un setge, això commourà el que són les poblacions veïnes, s'intentarà el 1713 a través de les forces austriacistes recuperar Girona i fracassarà. No es podrà tornar a recuperar després d'un segon setge que patirà Girona i això farà que Olot, el mateix Ripoll, acabarà a Hostalric, el mateix Vic, a l'estiu de 1713 aniran ja reconeixent la nova situació, impossible després de Girona. Recordem que Girona és una plaça militar, a diferència d'aquestes altres poblacions, per tant, militarment el que passi a Girona afecta a tot el seu entorn. La ciutat de Barcelona seguirà resistint fins que l'11 de setembre de 1714 sabem doncs, que no podrà resistir més. D'aquesta vitrina tenim l'últim, aquest volum gruixut. També ens sortia en aquell decret de Castellrodrigo que hem llegit al començament, són els Anals de Catalunya d'en Feliu de la Penya. Aquest autor, ell era austriacista, formava part del partit austriacista i publica en tres volums, aquest és el tercer, tota una història de Catalunya en forma d'anals, és a dir, any per any el que anava passant. Aquest és el volum que agafa tots els esdeveniments de la Guerra de Successió fins a 1709. Ell mor el 1712 i la seva obra queda acabada el 1709. Fins al 1709 aquí hi ha una informació molt detallada de tot el que havia anat succeint a Catalunya des de la mort de Carles II fins al 1709. Durant molt de temps ha estat l'obra bàsica, diguem-ne, per obtenir una síntesi de tot el que era la Guerra de Successió i recordem doncs, que, donat que era un autor austriacista, el decret ordenava també treure, retirar aquests volums. Hem de tenir present que, malgrat que aquí és una vitrina dedicada doncs, als relats dels fets, naturalment no deixen de ser també unes publicacions de caràcter propagandístic. Els relats dels fets es poden fer des d'una o altra visió i doncs, hem de saber filtrar una mica el que són estrictament els fets de la interpretació que aquests, o significat que aquests diversos autors volien donar a l'esdeveniment d'aquesta llarguíssima guerra, recordem pràcticament des de 1705 fins a 1714, a Mallorca encara durarà un any més, no serà fins a 1715 que s'acabarà la Guerra de Successió, per tant, hi ha moltes vides, moltes persones atrapades en els fets que ens expliquen les publicacions d'aquesta tercera vitrina d'aquest àmbit dedicat al relat històric. El darrer àmbit que hem vist ens ha deixat l'11 de setembre de 1714. Ja hem dit, en principi, la guerra s'ha acabat, però tots sabem que el pitjor d'una guerra, sí, és la guerra en si mateixa, però també el que ve després de la guerra, sobretot tenint en compte que aquí hi ha vençuts i vencedors. I ja se sap que normalment els vençuts reben doncs, les ires dels vencedors.
d'aquesta mostra del que passarà després, aquí tenim dos volums, dos impresos importants per la seva significació. L'un és el decret de nova planta, que apareixerà el 1716, després d'uns decrets que ja havien sortit l'any anterior. Aquí, igual que hem vist en altres vegades, és un volum, en aquest cas, de procedència municipal, en què el secretari municipal va enquadernar aquest decret de nova planta amb tota una altra sèrie de decrets per tenir-ho a mà. El decret de nova planta és relativament molt breu. De fet, ocupa només 11 pàgines. És un decret que ve a dir que Catalunya s'ha de reorganitzar d'una nova manera, d'aquí el nom de nova planta. Ho esborrem tot i reconstruïm l'estructura jurídico-administrativa de nou. Desapareixen, ni es fa menció, no és que les prohibeixi, s'ignoren totalment les institucions catalanes i s'organitza el govern del Principat a través del capità general, a través d'una audiència de Catalunya que serà l'òrgan de fet de govern de Catalunya. El territori és reorganitzat a través dels corregiments d'inspiració castellana i el que és l'últim nivell administratiu, que seria el nivell municipal, també queda reorganitzat del tot seguint el model castellà. Desapareixen els cònsols o els jurats, que eren la institució municipal tradicional d'aquí a Catalunya, i queden substituïts per els regidors, que és un nom de procedència precisament castellana. En el decret de nova planta es fixen algunes coses concretes, per exemple, pel que fa a les comarques gironines, queden repartits entre el corregiment de Vic i el corregiment de Girona, es creen uns sotscorregiments tant a Besalú com a Camprodon, hi ha una mica aquí, permet que aquest subcorregiment del corregiment de Girona tingui la capitalitat o bé a Besalú o bé a Figueres, tindrà de moment la capitalitat a Besalú, i el mateix pel que passa al corregiment de Vic, que tindrà un sotscorregiment en el qual estarà englobat Camprodon i Olot, que segons aquest decret de nova planta també la capitalitat podria estar en un o altre, de moment quedarà fixada a Camprodon al llarg de tot el segle XVIII. Si aquest decret ens organitza, reorganitza, fa taula rasa de les institucions tradicionals i organitza Catalunya seguint aquest model d'encuny castellà, aquest altre decret, d'un nivell inferior al decret de nova planta, toca la qüestió impositiva. Felip V a Catalunya no li treu impostos ni afegeix un de nou. Serà conegut com el catastre. Bé, nosaltres en diem cadastre, que és la paraula correcta, la gent de llavors en deien el catastro, perquè tota la informació administrativa que ve ara serà en castellà. El decret de nova planta, el castellà, el català-castellà, només el toca per l'administració de la justícia, que diu que les causes seran sentenciades en castellà, però, per exemple, en el tema de l'ensenyament no ho toca. Això serà en temps de Carles III, que s'imposarà també el castellà a les escoles. Sí, però, que tota la producció administrativa, que tradicionalment es feia també en català, ara desapareixerà i s'utilitzarà tot el castellà. Per tant, el catastro, que ens vindrà donat amb aquest nom, la gent li dirà el catastro, és un impost que carrega segons la riquesa que té cadascú. En principi podríem dir que és un impost progressiu, perquè cadascú contribueix, aquell que té més contribueix a tenir més. Però hem de tenir present que aquest impost, a diferència d'ara, no reverteix sobre els ciutadans. Avui dia podem dir, mira, paguem impostos, però si després recuperem a través de serveis aquestes nostres aportacions, més o menys benvingudes siguin. Aquí no. Aquest és un impost que servirà per finançar exclusivament la Casa Reial, l'administració d'alt nivell que té el rei aquí a Catalunya i l'exèrcit, bàsicament. Per això l'intendent militar, Patiño, és el que reorganitzarà aquest nou impost, que serà vist amb molt disgust, perquè ja dic, no en suprimeix d'altres, no és que digui substitueix uns per uns altres, sinó que encarrega un de nou. A partir d'aquí, la població intentarà reorientar els nous temps, adequar-se
a la situació del moment, però s'anirà mantenint aquest fil conductor de recordar que Catalunya ha perdut unes llibertats, ha perdut doncs, unes constitucions, unes institucions que li eren pròpies, s'ha trencat aquest pacte entre el monarca i els catalans. De fet, l'absolutisme, ara en podrem parlar doncs, amb tota causa, durant el segle XVIII ens trobem amb monarques del tot absolutistes perquè no tenen aquest contrapès de les pròpies institucions, i aquest fil que anirà recordant les llibertats perdudes, periòdicament, tampoc no de forma massa ostentosa, però periòdicament apareixeran alguns signes de que es recorda aquelles llibertats perdudes i s'està reclamant de la població una vegada més que es desvetlli i que intenti doncs, fer el possible per veure si es poguessin recuperar. Serà la producció d'aquests dos altres fullets que tenim aquí. Fixem-nos que el títol són de 1734. El títol és el mateix que anàvem veient i que dona nom a l'exposició. En aquest cas és Via fora els adormits. Tornem a trobar aquesta idea del desperteu-vos. 1734, han passat anys, però catalans, tingueu present totes aquelles llibertats doncs, que havíeu perdut. Aquest es complementa amb una segona part, és un escrit en aquest cas fictici, se suposa una correspondència entre un català i el secretari de Mr. Crowd, que havia participat en tot el pacte dels biguetans, recordant aquestes llibertats que Catalunya havia perdut i la conveniència per a tots, per a tota la monarquia, que Catalunya les recuperés, inclús doncs, que serien útils per l'equilibri europeu. El fil conductor d'aquest intent de recuperar doncs, les llibertats perdudes és el que permetrà més endavant enllaçar amb les noves formes del que ja en direm el catalanisme polític, que donarà continuïtat a aquesta consciència de que Catalunya necessita recuperar el seu autogovern, necessita recuperar la seva manera de governar-se i de mantenir-se doncs, com a poble, com a nació catalana. L'exposició es complementa amb un programa informàtic que permet la lectura o la consulta de tots els textos que hi estan exposats. Ja hem dit al principi que aquest era un dels valors d'aquests objectes tricentenaris que van escapar doncs, a una repressió i que tenim aquí, el fet de poder-los llegir, de poder-los comentar. Qualsevol d'aquests volums digitalitzat a través d'aquest programa pot ser llegit. Jo només ara, per tancar el que ha estat la presentació d'aquesta exposició, llegiria un brevíssim fragment d'un dels opuscles que hem comentat, d'aquests que donen títol a l'exposició El despertador de Catalunya, de 1713, que convida a aquest exercici de deixondir-nos, d'activar-nos, de pensar en el nostre país i allò que sigui més convenient per a ell. Diu així, al final de tot: desperteu-vos, desperteu-vos, catalans adormits, a les vives veus d'aquest zelós verdader despertador. Puig teniu qui amb clara llum vos il·lumina, no sepulteu la vostra honra, vostres lleis i la llibertat de vostra pàtria estimada en la negra obscuritat d'una perpètua, deplorable esclavitud. Obriu els ulls a la llum d'aquest despertador abans que quedin totalment cegos en les fosques tenebres de qui desitja veure-us gemegar en dura i vergonyosa esclavitud. Despertador dels catalans, una exposició que ens permet la conversa, la lectura, el diàleg amb tots aquells fets que tant van marcar la nostra història.